Hi ha encara certa expectativa i desinformació per conèixer com es pot ajudar els refugiats i de quin volum de persones es tracta. Cardedeu ha començat a fer inventari de tot el que podrà oferir per saber amb quins recursos es compten i quines persones estaran implicades en atendre totes les necessitats. De totes les propostes que tingui la Generalitat, ells faran una proposta de famílies o persones que puguin anar a cada municipi. De les conclusions que jo almenys ahir em vaig extreure, que és quan vam estar parlant amb el comitè que s'ha creat des de la Generalitat, crec que haurem de rebaixar una mica les expectatives perquè no arribaran tantes persones als municipis de Catalunya. En primer lloc, la crida es centra en l'habitatge. Quan acabi el conflicte, els refugiats hauran de decidir si volen tornar a la seva terra d'origen, però inicialment la seva estada es preveu de llarga durada. No es recomana, ja es va dir l'altre dia, i també ens ho han reafirmat des de la Generalitat, que les famílies siguin acollidores, és a dir, que s'acolleixin famílies a les pròpies cases perquè no és la manera. Les persones han de ser autònomes, han de poder estar cohesionats amb tots els membres de la família i no venen per quedar-se dues setmanes, tres setmanes o dos mesos, sinó que són persones que venen per quedar-se temps. A més de l'habitatge, també requereix acompanyament en el sistema educatiu, en l'obtenció de la targeta sanitària, en els tràmits del permís de residència, en la formació i ocupació, en el suport psicològic i també en la traducció d'idiomes.